Hola, benvinguts a la nostra secció de pluralitats. Avui ens trobem amb Ricard, que és el propietari del Fragments Cafè. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Eh, Bàsicament, explica'ns una miqueta, doncs, per qui no conegui, que bueno, és un restaurant que està situat a la plaça La Concòrdia. Parla'ns una mica quant de temps porteu aquí. Ui, fa molt temps, això. En realitat era un bar de copes amb un soci que teníem l'any 83, una cosa així, que vam començar. Ell va començar, després ens vam associar i després ell se'n va anar i nosaltres el vam convertir en un restaurant. O sigui, era una mena de cibar musical, per dir-ho d'alguna manera, i després, des de fa 13 anys, el vam convertir en un restaurant, pròpiament, diguem-ne. No? És a dir, que fa molt, molt temps, sí. Molt bé. Parla'ns una miqueta, a veure, sabem en quina situació esteu, tot el que tema dels restaurants. Parla'ns una miqueta, tirem una miqueta enrere. El primer confinament que vam tenir en el mes de març, sobre el 13-14 de març, com ho veu viure? Bueno, ho vam viure d'aquesta manera tan estranya de que et tanques, t'obliguen a tancar pràcticament d'un dia per l'altre, que no acabo d'entendre molt bé per què no hi ha una mica més de previsió o simplement no hi ha com... o sigui, que no, com no està més ben organitzat i per què no? Perquè quan tanques un dia per l'altre doncs tens molts problemes de producte fresc i tens molta moguda d'aquesta, no? Aleshores, és una pena que no es pugui fer d'una manera més organitzada. Em sembla com mentida que d'alguna manera els catalans anem com d'europeus i tanquem a l'espanyola, no? Per dir-ho d'alguna manera, és una mica trist que fem els mateixos vicis que critiquem el nostre veí. Aleshores, probablement, igual no som tan europeus, igual som més espanyols, no? Em sembla que en algunes coses hi ha un cert desordre en aquest sentit. En qualsevol cas, el que sí que som molt disciplinats, i sí, efectivament vam tancar, i aleshores vam tancar un dia i tal qual vam tancar, al cap d'uns mesos vam tornar i estaven com pràcticament la sensació aquesta, saps, de Txernòbil o d'algú així, que es queden com les cadires Ja, com col·locades de ja. l'últim sopar. De marxar corrents, no? Sí, sí, com aquesta sensació com de terratrèmol o d'un volcà que ha fet en erupció, doncs una mica, o Txernòbil, una mica restaurant fantasma, no? Ja. Però bueno, el cas és que vam marxar i tan bon punt vam obrir de nou, vam començar a funcionar bé, amb un 50%. O sigui que està bé. La reobertura, amb totes les mesures i això, una bona acceptació per part de la gent? Veu notar que la gent realment tenia ganes un altre cop de fer vida, entre cometes, normal i tornar un altre cop als restaurants, a les terrasses? No, jo crec que la gent tenia més ganes de lo normal. O sigui, era quasi exagerat, no? Hi havia moltes ganes de seure, moltes ganes d'aprendre, moltes ganes de compartir i a nivell intern nostre teníem que tindre molt ordre perquè no es col·lapsés i també intentàvem que hi hagués comprensió per part dels que venien, de que deixessin seure gent després de prendre la consumició, de que hi hagués com una certa rotació perquè Ja, tothom pogués seure clar, i també perquè nosaltres ens poguéssim recuperar. No? clar. Hi ha hagut dues vertents interessants, que hi ha la gent que realment es comporta molt bé en relació a les mesures de seguretat i de tant en tant hi ha algunes persones que realment no entenen, no respecten això i probablement no ho entenen en molts casos perquè pensen en ells i veuen que no hi ha cap problema amb ells. Però en un lloc de restauració on entra tanta gent, els empleats que estan allà treballant necessiten estar molt blindats a nivell sanitari. I aleshores no podem permetre que hi hagi gent que entri sense mascareta, que no hi hagin
les distàncies de seguretat i tot això, perquè és molt negatiu pels nostres empleats. No? Clar. I durant el temps que heu pogut estar oberts, perquè ara ens tornem a trobar en una altra situació, realment heu tingut temps de recuperar-vos? Mira, hem tingut temps de fer girar la roda. O sigui, hem tingut temps de comprar, facturar, pagar. Comprar, facturar, pagar i posar el mecanisme en marxa. I ara, diguem-ne, per exemple, aquests dies que han sigut tan macos i tan agradables, aquest estiuet de Sant Martí, hi ha tanta pena no poder estar ja en la dinàmica d'anar rodant, perquè sempre, vulguis o no, et queda una mica de marge que eixugues una mica de deute. Et queda una mica de marge que eixugues una mica de deute. Perquè un dels problemes que tenim és que sí que ens donen ICOs avalats per l'Estat o per la Generalitat, però aquests ICOs els tenim que tornar. O sigui, aquests ICOs no te'ls paga ningú, els tens que tornar tu mateix. I amb tan poc aforament és molt difícil aconseguir els marges per anar tornant el deute. Llavors, encara que fossin 100 euros al dia, diguem-ne, pots anar rascant alguna cosa. Ja. Imagino, perquè us veig, que estem porta per porta, esteu tancats, no feu servei takeaway, no?, actualment? No, no el fem, entre altres raons. Primer perquè vam pensar que seria una cosa de 15 dies. Tan sols de 15 dies. Ara ja estarem en un mes. Perquè el nostre local és un local molt de sèrie, és un restaurant molt... És un bar a la plaça, sí, de tapets i tot això, però dintre és molt restaurant. Aleshores, nosaltres entenem que el nostre menjar no és molt de viatjar. Tampoc, no? Efectivament, sí que podem fer plats per viatjar però no tenim, diguem-ne, aquesta estructura molt mecanitzada. Us heu plantejat, en el cas de que anés més llarg tot això, o no entra dintre dels... No, sí que entra. Tot entra, no? Tot entra, no? Tot entra en el teu cap, no? Tu pots pensar de tot, pots pensar des de fer takeaway, des d'obrir el cortillo del cantó per fer més takeaway i deixar els fragments sense obrir, quin equip necessitaries per fer-ho, si et sortirien els números, o pots inclús pensar que si segueix molt temps tanquem del tot. O sigui, pots pensar-ho tot. Ho penses tot. Perquè ara que has dit del cortillo, parla'ns una mica del cortillo. No, sí, el cortillo no l'hem obert des de després del confinament perquè no volíem obrir nous fronts, volíem tastar com funcionava després del confinament i ara ens ho plantejarem també. Potser també en algun moment hem pensat que podia ser un espai per sopar petits grups de 8 o 10 persones, per donar una mica d'aire en els fragments i que no hi hagués tanta gent acumulada. Us hem pensat fer alguna cosa d'aquest estil. Estem dissenyant diferents opcions, però clar, ara dissenyar qualsevol cosa és una mica absurd perquè és que no saps per... No pots fer una previsió ni saps per on sortirà tot. Per comparar una miqueta els fragments i d'allò, per qui no ho conegui, diferents tipus de menjar, de concepte... Que hi havia abans... Bueno, que hi havia... El Fragments és un restaurant on es menja, diguem-ne, una cuina internacional, entre catalana, italiana i no sé, del nostre ús, diguem. I després el Cortidillo és un espai molt petit que volíem que fos una mica més de fusió, hi haguessin coses picants, diferents picants de tot el món. Normalment el picant està associat a Mèxic o a Tailàndia o a llocs així, i en canvi volíem que hi hagués una mica de tot, hi haguessin mostasses molt bones, xiles bons, una sèrie de menjars peruano molt bo també, i era un lloc una mica divertit per picar alguna cosa així més ràpida i tal. I anava molt bé, estàvem molt contents, perquè cada vegada hi havia més gent que s'apuntava a aquesta cosa, i a més també crec que és una tendència al fet dels picants i de les coses més especiades i tot això, és una que està una mica de pujada, no?
Molt bé, Ricard. Doncs, bueno, jo t'agraeixo molt que hagis estat aquí amb nosaltres, que espero que pugueu tornar a obrir. La plaça realment, si la veus, doncs, és molt trista ara mateix. Dona molta vida, ja ho sabeu. Nosaltres també tenim una cafeteria i, evidentment, doncs, tampoc podem obrir. Que puguem tornar a veure'ns molt aviat dintre de les mesures. Jo crec que ja ens hem acostumat, no? A poder seguir però tenint unes mesures. No crec que això... Crec que preferiu obrir amb unes mesures potser una mica restrictives que no pas no obrir, no? Imagino. Sí, preferim obrir amb equips més reduïts, amb molt ordre, també és una mica trist la sensació, evidentment trista és la plaça, però trista és també la sensació que tenen la gent que treballa amb nosaltres, els cuiners, els camarers necessiten també treballar, perquè si no estan a casa i en aquest sentit s'han adaptat molt bé. La majoria d'ells s'han adaptat amb horaris diferents, amb circumstàncies diferents, però amb molta energia i amb moltes ganes de poder treballar i de poder fer la seva feina, perquè si no, psicològicament i físicament és com si vas com atrofiant, no? D'alguna manera, és una pena que estiguem en aquesta circumstància. El que passa és que, evidentment, és una cosa tan mundial i tan bèstia, no? Que suposo que és una mica tonto allò, mal de mucho consuelo de tontos, però, francament, a vegades dius, bueno, tothom està igual, no? Ara s'està veient com a Anglaterra estan tancant, a França, a Itàlia, a Alemanya, fins al desembre, clar. És realment molt bèstia. Tinc moltes ganes de saber què passa a Madrid, no? Perquè a Madrid no estan tancant. No, de moment no. I parlo amb amics d'allà i em diuen que els bars estan... Tenen uns horaris, pel que entenc, tanquen a les 8 o bueno, tenen uns horaris una mica... Sí? Tenen uns horaris més acotats, però per ara no... Estan allà a tope, les terrasses estan a tope i tot això. Jo no sé si notarem nosaltres que baixem i ells que pugen, i si ells no pugen, què significarà, no? Però realment estic a veure el que passarà allà, perquè de fet, Espanya està obert, O sigui, tot el País Basc està obert, a Navarra, no sé, Navarra està obert, o sigui, està molt... A Cádiz està obert, a tots llocs, Andalusia està obert, a València està obert. No sé si... O sigui, està obert als bars, no vull dir que... Ja, sí. Llavors, no sé què passarà, quines dades hi haurà aquí, com es veuran aquestes dades, i també si seran reals, perquè també estan dient que estan fent menys test a certs llocs perquè no els hi pugin les dades, que bueno, això ja em sembla... Aquestes coses no ho sabrem mai, a més. Ja em sembla una bogeria, no? Però tinc curiositat per saber a Madrid què passarà, no? I si els hi pujarà molt o no. També hi ha aquest govern a Madrid, de competència amb el govern... Tot això són unes guerres internes. Creus que seran 15 dies? Creus que allargaran? Creus que volen salvar el Nadal, com es diu? És que el problema és... O sigui, la idea de salvar el Nadal és molt estranya perquè igual no hi arribes ja a Nadal, no? Llavors, com ho facin, ja no arribes a Nadal. A més, és que ara, l'ERTE primer que es va fer, si no t'ajuntes al nou ERTE, ja tens que pagar el 100% de la Seguretat Social dels empleats. Com pagues el 100% de la Seguretat Social dels empleats si tens tancat? És que és impossible, no? És bastant complexa. Veig que dintre del que cap, no sé si és per la teva manera de ser o perquè no queda una altra, però et veig anímicament, dintre del que cap, que ho portes bé, no? És que no sé si m'atreveixo a dir que ho portes bé, tota aquesta situació, no? A mi el fet d'estar confinat i tot això no em preocupa a mi personalment. Jo m'ho passo bastant bé, no pateixo aquesta sensació. De fet, és una coartada perfecta per no tindre massa reunions, estar tranquil, i vulguis no tindre un lloc obert, sempre et genera un mal de cap. Hi ha una moguda, hi ha
Hi ha Sí, gent sí. que treballa, hi ha plats que surten bé, que surten malament, hi ha, no sé, hi ha 1000 coses que passen. Mhm. Si estàs tancat, tot allò es para, Sí, correcte. amb tot el negatiu que comporta. Però també el positiu és que doncs allò està stand-by i tu, mentrestant, tens una vida que pots escriure, pots llegir, pots fer fotos, pots fer coses que t'agrada fer, Mhm. sense els mals de cap d'un negoci pel que passa molta gent cada dia. No? Ja. Llavors, per mi, en aquest sentit, és la part positiva. Estic supertranquil. Bueno, millor no, perquè, a veure, en la situació que estem vivint, a veure, per desgràcia hi ha hagut molts comerços de tot tipus, no només restauració, doncs, que han hagut de tancar i han hagut de deixar-ho per la situació, i hi ha gent que potser doncs, ho està passant millor que altres i bueno, o es reinventen Sí, i aleshores en aquesta situació doncs, podeu tenir una actitud doncs, buscant-li la part positiva, no, de les coses, encara que sigui a nivell personal, que a vegades és més important que res, doncs agraeix també poder sí, sí. escoltar, entre cometes, diria positivisme, no és el cas tampoc, no arribarem a aquests No. extrems, però bueno, adaptació i podríem dir, i bueno, i intentar Sí, sí, seguir, no? adaptar-se una mica al que hi ha, no? No tens més, realment és que no tens més remei, no tens més remei. Sí, És, sí. això realment és que no s'ha viscut mai, no? Nosaltres no, No, almenys. no, és que em sembla que no ha viscut mai ningú, no? O sigui, aquesta mena de confinament, bueno, suposo que, no sé si la grip aquesta famosa dels anys 20 Grip espanyol. o altres coses, les pestes i tot això, no ho sé, però realment a l'últim segle això no ha passat. No. O sigui, ni durant la guerra, sí que et confinaves o la gent anava Hi havia el toc de queda, no? El toc tot de de queda. queda, però que jo estava confinat de no poder sortir de casa Ja. ningú, els horaris aquells que feien ara córrer, ara passejar algú, si tenies algú sí que Sí, podies sí. sortir. Sí, sí. Això ha estat molt bèstia, això és realment, en algun sentit, és inolvidable. Sí, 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 jo crec que tots ho recordarem. Doncs molt bé, Ricard, doncs, com t'he dit abans, moltes gràcies per acceptar estar A vosaltres. en aquesta entrevista i, bueno, i res més, només que desitjar que pugueu tornar a obrir molt aviat i que ens puguem veure i donar una mica de vida en aquesta plaça. Gràcies, una abraçada a tots i ànims. Molt bé, igualment. Vinga, Adéu. Adéu. adéu.